Moltes famílies ens pregunten, sobretot, sobre la nostra experiència, és el que més els inquieta, no? Potser doncs, per buscar aquelles similituds o aquelles circumstàncies comunes, no?, de la situació. Nosaltres no som ni metges, ni infermers, ni res. Som una persona que hem passat el mateix o similar que esteu passant vosaltres i tu li parles des del teu punt de vista. M'han explicat i m'han donat informació, m'han donat força per anar endavant amb la meva nena. Això és un impacte emocional perquè esperaven una maternitat totalment diferent. Aquella ideal, el nadó nascut a terme, de 3 quilos i pico, que menjarà del pit de la mare i que als pocs dies marxarà cap a casa. I aquí afronten una realitat totalment diferent. Encara que el nadó neixi prematurament, hi ha un primer període que gairebé sempre necessita molt, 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 molt de l'especialització dels professionals, però després el que necessiten és recuperar els estímuls, les sensacions que tenia abans de néixer. I això li dona a la família.